Bé, connectem ara amb l'aeroport de Palma. El cap de setmana d'operació retorn coincideix amb reivindicacions laborals al Prat, a Barajas i també a Son Sant Joan. Xavi Morales, afecten aquestes mobilitzacions al trànsit aeri? Bernat, la incidència és mínima. En qualsevol cas sí que vos hem de comentar que els panells informatius dels vols de sortida marquen just en aquests moments 11 vols retardats. Són vols pràcticament tots internacionals i precisament la vaga de controladors de passaports que està tenint lloc també avui aquí a Son Sant Joan, segons els treballadors en vaga, està produint petites cues d'un màxim de 30 minuts, segons aquests treballadors en vaga. Són cues que s'estan produint quan coincideixen diferents vols internacionals a destinacions com ciutats fora de l'espai Schengen. Una altra incidència que s'ha produït avui aquí, però que no té a veure amb aquestes protestes laborals, és un vol d'Iberia Express, un Palma a Madrid de les 6:30 del dematí, que una vegada s'ha enlairat ha hagut de tornar a terra perquè la cabina s'havia despressuritzat i la companyia ha hagut de recol·locar les persones que hi viatjaven. Tot això, tota aquesta informació, un dia, aquest dissabte, que coincideix amb el cap de setmana de l'operació retorn, perquè molta gent ja ha finalitzat les vacacions. I només avui dissabte els tres aeroports de les Illes tenen programats 1.624 operacions que han de servir per transportar 264.000 persones. Les reivindicacions laborals també han marcat el cap de setmana de l'operació retorn a Son Sant Joan, però amb poca incidència en l'operativa de l'aeroport. La vaga dels treballadors del control de passaports ha donat lloc a coes de fins a mitja hora en alguns moments. Continuen reclamant millores salarials i denuncien les pressions de la seva empresa, Acciona, als treballadors que fan els serveis mínims. Incluso tenemos la baja de una compañera que ha dicho que no aguanta más la presión de hoy, que se marchaba, que se va a urgencias a pedir... Supongo que la baja por estrés del día. També hi ha hagut la protesta de l'associació Jusapol, que representa policies nacionals i guàrdies civils. Demanen més sou i millors eines de treball, com ara armilles antibales. Venir aquí al turismo a decirle que están en un país seguro, que España es uno de los países más seguros del mundo, pero tienen que saber que las policías estatales, que es la Guardia Civil y la Policía Nacional, son las que menos cobran del Estado. Aquestes protestes han animat un dia que ja tenia molt de moviment. A la zona de sortides, els passatgers feien cua per tornar a casa, però no tothom ha tingut sort. Un exemple han estat aquests passatgers d'un vol Palma-Madrid que operava la companyia Iberia Express. Una despressurització, habíamos despegado hacía relativamente poco tiempo, con lo cual lo que hizo fue retroceder, volver, y aterrizamos bien. Llevamos 3 hores parado acá, sin que nadie conteste, sin ninguna explicación, sin nada. A la planta d'arribades, els més afortunats, turistes que avui comencen les seves vacances. Venim a agafar un barco des d'aquí i anar de creuer, des de Mallorca. Venim a les primeres vacances amb la família. És la primera vegada que anem amb avió amb el nostre bebè. Venim a prendre una mica el sol i passar-ho bé. En total, a Son Sant Joan hi haurà gairebé 2.000 vols que mouran més de 330.000 passatgers durant el cap de setmana.